partners de viatge l'Ajuntament de Girona, juntament amb la Mercè i amb l'Escola d'Humanitats i la Universitat de Girona, amb la segona d'aquest cicle concentrat de butaques d'aquest any. Estic aquí només per comentar-vos perquè en Funo us explicarà tot realment com va. Hi ha gent que vau venir el dilluns passat, hi ha gent que no vau poder venir, hi ha gent que veniu avui. Nosaltres els vam explicar als nostres companys que ens fessin una sèrie per capítols o un llibre d'aquells, que si segueix, però que si no que es poguessin llegir també els capítols d'un en un. Jo estic aquí només per explicar-vos temes domèstics i és que si teniu dificultats d'audició o d'entendiment d'algunes paraules o el que sigui, ho dic recollint una mica assumptes que us van comentar l'altre dia, que ho comenteu, que aixequeu el braç i que els direm a aquests senyors que s'amorrin més al micro. I després l'altra cosa és que als darrere acosteu-se, no feu allò del teatre de deixar dos cadires buides al mig, perquè poder els veureu de més a prop, els sentireu, i si no, doncs ho feu com us sembli. Que disfruteu molt de la intel·ligència d'aquests senyors i de la capacitat de moderació d'en Funo. Gràcies a tots per venir, a la vostra disposició. Gràcies. Molt bé, bona tarda a tothom. Reprenem allò que havíem dit fa una setmana, una jam session, que em sembla que va ser prou profitosa i que, pel que sembla, ha generat l'expectativa per poder continuar, per poder fer aquest segon episodi. Si us recordeu bé, fa una setmana, el dia 3, plantejàvem la intel·ligència com a concepte, tant el que en dèiem natural com la intel·ligència artificial, i ens quedàvem una mica a les portes del que avui proposàvem, de la idea que avui animava aquest diàleg, aquesta controvèrsia, debat, sobretot diàleg en el sentit d'exposar diferents aspectes. I la frontera aquesta era una mica intentar ja una reflexió més particularitzada sobre aspectes concrets de la intel·ligència artificial i més des del punt de vista ètic i moral de preguntar-nos, i aquest era el títol inicial del debat, del diàleg, podem posar límits a la intel·ligència? En l'última sessió, a part d'algunes preguntes molt interessants, que algunes també les intentarem o es intentaran contestar, com recordo el que proposava en Josep Maria Virolés, parlant d'intel·ligència col·lectiva o individual i no només referida a l'artificial, sinó a altres aspectes històrics en el qual una intel·ligència, una voluntat col·lectiva ha apretat, ha exercit de dictadura sobre les intel·ligències individuals. Em sembla que era un debat molt interessant, també aplicable al de la intel·ligència artificial. Van quedar, dic, al final de la conversa entre en Joan Manel del Pozo i l'Ulisses Cordés, aquí torno a agrair que siguin aquí una altra vegada, en el qual l'Ulisses plantejava tres moments o tres llocs, tres parcel·les on la intel·ligència artificial avui dia tenia més recorregut, que era, si no m'equivoco, la militar, la lúdica, la dels jocs, diguéssim, i la mèdica. Aquestes solament, si partíssim d'aquestes tres, em sembla que ja donaria molt de sí el debat sobre si hem de posar límits a aquesta intel·ligència, quins límits han de ser, quin tipus d'ètica hem d'aplicar a una sèrie de preguntes que segurament ens fem tots plegats i ara n'exposo unes quantes aquí per donar una mica de peu, o en tot cas seran ells dos els que també ja iniciaran el debat sobre això. L'altre dia, d'alguna manera, ens plantejàvem també sobre el perfil de què era la intel·ligència natural, què ens fa humans i què ho canvia o com ho canvia o què canviarà o com ho canviarà l'aparició, no ja sobtada, sinó amb una llarga trajectòria de més de 60-70 anys, però el que avui coneixem com a intel·ligència artificial, de quina manera jo crec es planteja en dos nivells. Fins a quin punt allò que en dèiem l'altre dia, els robots o les màquines, allò que tenim al davant, els podrem considerar des d'un punt de vista actual nostre com humans, o fins a quin punt nosaltres mateixos acabarem sent
una mena d'éssers robotitzats, en el sentit que tindrem incorporats una sèrie d'avenços tecnològics, en aquest sentit també ho deia l'Ulisses aquest dia, no tenien ideologia o no tenien ètica per ells mateixos, sinó que serà en funció de com s'hagin utilitzats. Llegia no fa gaire un article sobre tot aquest tema i sobre una cosa que també es va posar sobre la taula aquest dia, sobre la capacitat d'emulació dels éssers humans que tindrien les màquines, sobre si això era necessari o sobre si aquesta mimesi era necessària d'imitar el comportament humà, i deia la solució que tenim els humans davant d'això, deia l'article aquest, és ser millors éssers humans, és a dir, recalcar potser encara més aquelles coses que ara per ara ens pensem que són més característiques nostres, és a dir, la creativitat, la curiositat, la intuïció, la imaginació, l'amor, probablement allò que ens fa més febles, més fràgils, amb més possibilitats d'errors davant d'uns mecanismes, uns algoritmes, unes millores biòniques que diguem-ne des d'aquesta perspectiva són més fredes. Aquestes són algunes de les coses que jo tenia apuntades i a mi també m'interessaria que sortís amb el debat, si és possible, si no ja ho direm més endavant, un aspecte que aquest dia també es va apuntar, però que ara em sembla que pot anar encara més endavant, és sobre la creativitat, aquella sensació que potser si haguéssim de resumir amb una sola paraula quina és la característica més clau, més essencial de l'ésser humà, seria aquesta creativitat en art, en literatura, en música, etc. No recordo qui, però algú també va dir, lligat amb allò que també havia comentat l'Eugeni d'Ors, que tot el que no és tradició és plagi, en el sentit que formem part d'una cadena en el qual les persones que es dediquen a activitats creatives, artistes, músics, actors, novel·listes, poetes, s'alimenten dels altres, és a dir, que és una continuïtat al llarg dels segles que si tu formes part d'aquesta tradició, saps que allò que estàs fent és una continuïtat i no pas un plagi. En aquest sentit anava la frase de l'Eugeni d'Ors. Però ens trobem en el qual els mecanismes, les màquines, els robots, la intel·ligència artificial, ja justament a partir d'aquesta base, que és l'acumulació, l'alimentació d'altres activitats, creativitats fetes al llarg dels segles, poden, com ha passat fa 4 dies, fer un quadre a partir de 15.000 retrats, si no m'equivoco, en el qual s'acumulen tota una sèrie d'informació i acaba produint-se un retrat nou, un quadre nou, que aquest dia es va vendre, em sembla que era per 400.000 euros. O bé, un altre d'aquests documents que he llegit fa poc per preparar-me una mica la meva intervenció, en el qual al Japó, em sembla que era, un text literari va passar les primeres valoracions d'un jurat, que també us he de dir que com a jurat de premis literaris tampoc és cap mèrit, però en tot cas després es va descobrir que havia estat escrit per un ordinador. En tot cas, quin és el límit allà on pot arribar la intel·ligència artificial, amb el que ara tenim coneixement, i sobretot, em sembla que avui el debat que es planteja i que seguirà una mica l'estil que vam fer l'altre dia, que primer l'Ulisses farà una intervenció, no sé, tampoc ens barallarem, farem a sort, diguéssim, intel·ligència digital, intel·ligència monetària, i la tirarem la moneda a l'aire i mirem qui comença, centrat sobretot en aquests límits, és a dir, tant uns límits d'on pot arribar la intel·ligència artificial, com si els humans, com a creadors d'aquesta intel·ligència artificial, tenim dret, tenim possibilitats, tenim l'obertura de camp, diguéssim, per poder aplicar-hi uns criteris ètics que diguin fins aquí es pot arribar o fins aquí ja no es pot arribar. Una línia vermella, una frontera que des del punt de vista ètic o filosòfic ens sembli que s'hi hagi d'incorporar el que és la intel·ligència artificial.
Endavant. Muy bien. Bueno, he reconocido algunas caras de la semana pasada. Muchas gracias por venir. A los que han venido por primera vez también, muchas gracias por acompañarnos. El título de esta sesión tiene una parte de truco, porque realmente resulta muy extraño quererle poner límites a la capacidad creativa o a la inteligencia. Simplemente no tiene mucho sentido. Lo que sí ocurre es que un ser consciente de los posibles alcances de lo que uno puede hacer con sus creaciones debería autolimitarse dentro de lo posible. Quizás el ejemplo más dramático de todo esto fue el nacimiento de la bomba atómica. Quizás en el momento en el que la bomba atómica se probó, como tecnología era muy interesante, quizás ya no era necesaria para acabar la guerra, pero se utilizó como un mecanismo de disuasión para humillar de una manera terrible a los japoneses y obligarles a rendirse de una manera sencilla. Y no contentos, teniendo una bomba típica, pues se desarrolló también la bomba de hidrógeno. Y a partir de allí se ha abierto una caja de Pandora que permite imaginar que podemos construir. Y la Guerra Fría fundamentalmente fue eso, la exacerbación de la tecnología militar para crear cada vez en mayor cantidad y con mayor efectividad armas que podían propiciar la destrucción global. Y bueno, todavía estamos ahora dando de vueltas si deben estar las dos grandes potencias más las otras que tienen capacidad nuclear dentro. Y así es que en algún momento los científicos estos que desarrollaron esta tecnología decidieron no limitarse. Había unos intereses políticos, unos intereses económicos y quizás también un montón de egocentrismo enorme intentando controlar cada vez más esta tecnología. Así es que seguramente ponerle puertas al campo no es posible de una manera natural, pero podríamos plantearnos en un momento parar y decir, bueno, hasta aquí, porque todavía no sé cuál es el efecto. Y uno de los grandes problemas, y es una cosa en la que soy muy reiterativo, uno de los grandes problemas de las tecnologías asociadas al mundo digital, a la infoesfera, es que se lanzan al mercado antes de haberlas probado totalmente. Y esto es para mí uno de los grandes pecados de esta industria. Y sobre todo porque en el fondo no están concebidos como un producto global, sino son pequeños desarrollos que la mayor parte de ellos desaparecen rápidamente, pero hay otros que se quedan y nos acompañan. Y aparte, su penetración dentro del uso social nos ha modificado de tal manera que parece que están aquí con nosotros desde siempre. Hay que recordar que iPhone y Facebook solo tienen con nosotros desde el 2006. Y que en este sentido de la tradición y la innovación o el plagio, el teléfono de Bell se ha convertido en este instrumento que tiene de todo. Entonces, bueno, simplemente hemos ido añadiendo pequeñas utilidades, no sabemos exactamente para qué, pero las tenemos ahí. En el caso de la inteligencia artificial, ya lo decía al final de la conversación anterior, el problema es que se ha convertido en una jaula transparente. Es una verdadera jaula transparente y aparte muy elástica. Va allí a donde hay red. Si nosotros tenemos red, siempre habrá con nosotros una extensión de esta jaula. Si no somos capaces de controlar nosotros mismos el uso del teléfono y de la red, pues viene con nosotros. Y lo mejor de todo es que si hay otras personas que están cerca, la propia conectividad ayuda a que esa red transparente sea más consistente y nos envuelve cada vez más. Y de hecho, como mecanismo de transmisión de datos, siempre está emitiendo datos. El roaming de los teléfonos constantemente está enviando señales para localizarse, por ejemplo. Pero si tiene otros programas de actualización de la posición, actualización de cualquier cosa, siempre está enviando y recibiendo datos y no somos capaces de controlarlos.
y no somos capaces de controlarlos porque nos resulta más fácil olvidarnos de que lo está haciendo por nosotros y habitualmente ni siquiera nos acordamos que lo está haciendo por nosotros hasta que le necesitamos. Y por otro lado, los humanos que poseemos el lenguaje que nos permite construir una representación del mundo, incluso poética, somos incapaces de hablarle a la máquina en su propio lenguaje. Así es que los inventores han diseñado un mecanismo de acceso a la informática a través del lenguaje natural. Hemos inventado los chatbots. Así es que cada vez más podemos comunicarnos con la máquina como si fuera otro ser humano o casi humano, que está del otro lado. Pero esto ya nos habíamos acostumbrado con el teléfono. Cuando nosotros hablábamos con alguien a distancia, antes de que hubiera la posibilidad de hablar con una cámara, descolgábamos el teléfono, marcábamos unos números, 9 en general, y del otro lado aparecía una voz. Si le conocíamos podíamos imaginarnos la cara, pero si no, simplemente había alguien del otro lado que hablaba con nosotros y nos actualizaba de lo que pasaba en el otro lado del mundo. Bueno, ¿cuál es la diferencia de hablar con una persona o con una máquina que nos está informando o a la que le pedimos cosas? Apenas hay diferencia. Así es que cuanto más se perfecciona la capacidad de interacción de la máquina, entonces nosotros nos creemos la ilusión de que estamos hablando con la máquina, con otra persona. Y es porque nadie se le ha ocurrido pensar que quizás para hacer clara la distinción entre la máquina, entre la ficción de un humano inteligente a través de una máquina, podríamos cambiar el timbre de voz. Si sabemos que esta es la voz típica de una máquina cuando habla conmigo, ya no me crearía esa ilusión. Y esta es una de las cosas que cada vez nos permite más ver cómo nos estamos imbuyendo. Y no tiene límites. No tiene límites. Esta es una cosa que queda muy clara. De la conectividad para una inteligencia colectiva que hablábamos entre los humanos, ahora nos hemos inventado la Internet de las cosas. La esperanza es que para este año 2020 haya 25 billones de sensores conectados en el mundo. Para el año 2050 se espera llegar a 100 billones de sensores conectados en el mundo. Se espera para ese momento que todos los árboles de una ciudad tengan un sensor y una dirección IP. Es decir, que podremos enviarles un mensaje, o ellos podrán enviarnos un mensaje. Esto es una conectividad enorme, es una nueva piel, es como nuestra piel llena de pequeñas células que están recibiendo y emitiendo información y alguien tendrá que pagar la electricidad para mantenerlos, pero bueno, mientras que resolvemos este problema seguimos creando esta conectividad. Esta conectividad permite acumular datos no solo del entorno, sino también de las personas o de los objetos que transitan en el entorno y permite modelar el mundo de una manera distinta. Y lo que estamos haciendo, de alguna manera, es cambiar la manera en la cual interpretamos los modelos del mundo. Y esperamos que los humanos seamos capaces de aprender este nuevo lenguaje de interpretación, lleno de información, muchas veces redundante. A diferencia de otros tiempos en que la información la resolvíamos en cápsulas, un libro, por muy grande que sea, al fin y al cabo es una cápsula autocontenida y trabajábamos con él hasta acabarlo, ahora no nos acabamos la información, es continua. Y de hecho, hablábamos el otro día también de esta idea de los libros y las películas. Estamos llegando en un momento en el que hay gente que ha leído el libro, hay gente y luego ha visto la película, hay gente que solo ha visto la película pero no ha leído el libro, y ahora estamos en la película y el libro se está escribiendo con nosotros. Y esta nueva capacidad narrativa de las propias máquinas, a mí no me extraña que una máquina sea capaz de escribir un libro. Yo no diría que es capaz de crear todavía, pero es capaz de escribir. ¿Por qué? Conocer las reglas de la gramática, conocer las reglas del estilo y tiene un contexto, entonces puede hacerlo. Como tampoco diría que una máquina está creando arte por el placer de contemplar el objeto creado.
Así es que tendríamos que volver a la definición de arte. Y claro, si alguien produce un objeto y dice que es arte, bien, pero eso me recuerda a los ready-mades de Marcel Duchamp. Él tenía una intención de provocar, y una máquina ha creado un ready-made, componiéndolo de cualquiera de las maneras. Pero ¿hasta dónde es creación eso? ¿Cuál es el tipo de abstracción? Así es que por ese lado yo no veo que las máquinas sean creativas en el sentido de crear objetos por el puro placer, por el puro deleite de contemplarla y generar una impresión estética en un individuo, que ese es el objeto del arte. El objeto artístico nos impacta con el mensaje. Bueno. Sí, endavant. Gràcies. Molt bé, la pregunta que ens reuneix avui l'ha començat contestant l'Ulisses molt clarament, és si podem posar límits a la intel·ligència. I la primera frase que has dit, i estic completament d'acord, és que no té sentit posar límits a la intel·ligència. El que passa és que si ens hem plantejat la pregunta és potser perquè tenim la intuïció que algun tipus de límit pot ser convenient fins i tot per la mateixa intel·ligència. I això és el que intentaré exposar. Jo crec que si recuperem aquells dos sentits que explicàvem el primer dia, de la intel·ligència en la seva dimensió comprensiva de les coses, aquella expressió llatina intus legere, llegir a dins, la capacitat de llegir a dins, és a dir, de conèixer allò que les coses són de manera genuïna i autèntica, tenim aquesta dimensió i tenim la dimensió d'interlegere, és a dir, de triar entre, és a dir, la dimensió de la que podríem anomenar intel·ligència pràctica o encara millor intel·ligència vital. Sortir-nos en bé de la vida, per dir-ho així, saber triar. Aleshores jo diria que des d'aquestes dues instàncies o registres la meva proposta, ja que la pregunta és una pregunta forta, seria fer dues respostes bastant extremes. Una, per mi seria en l'ordre de la intel·ligència més teorètica, la de intus legere, la de llegir a dintre, que s'han de prohibir els límits. És a dir, no té sentit, com deies, Ulisses, no té sentit posar límits a la intel·ligència en tant que capacitat humana d'analitzar el món, la realitat, posem-hi el terme que vulguem, i d'evitar, per dir-ho així, que progressi la nostra capacitat de conceptualitzar-lo i de poder-nos comunicar entorn d'ell. Això seria, diríem, gairebé absurd. Fins i tot podríem dir, si em permeteu la petita broma, que no seria intel·ligent posar límits a la intel·ligència. Perquè la intel·ligència ha estat el nostre instrument de situar-nos en el món i d'intentar fer-nos amb la realitat de la millor manera possible. Diria fins i tot que no seria possible. Per què? Perquè som éssers d'una complexitat tal que estem molt profundament marcats, abans que per la intel·ligència, pel desig i per la força instintiva. Perquè venim del món que venim d'un món animal on els impulsos bàsics de l'estructura corporal, diríem, són essencials. I nosaltres arrosseguem d'aquest món el desig. I un dels desitjos centrals de la vida, segons ens diu la primera ratlla de la metafísica d'Aristòtil, és el desig de saber. L'ésser humà, diu Aristòtil, la primera ratlla de la metafísica, l'ésser humà té per naturalesa desig de saber. Aquest desig no el podem aturar. Aquesta necessitat, per dir-ho així, d'avançar tant com puguem en la curiositat. Podríem parlar de l'imperatiu de la curiositat. El portem posat, ens ve de sèrie, com en els cotxes venen de sèrie els frenos. Després venen altres complements, però hi ha elements bàsics d'una composició mecànica del cotxe que no poden fallar. Doncs bé, nosaltres tenim com a element bàsic de la nostra composició l'imperatiu de la curiositat, diguem-ne, el desig de saber, per dir-ho a la manera clàssica. Crec també que és un signe de maduresa i de civilització i de cultura que la intel·ligència avanci, és a dir, ens hem fet grans aplicant la intel·ligència al descobriment del que les coses són. I a mesura que hem anat avançant, mil·lennis, per dir-ho així, de progrés filosòfico-científic, artístic, literari, etc., el que hem anat descobrint és que val la pena exercitar la intel·ligència, perquè hem sentit, hem viscut i disfrutem, per dir-ho així, d'un progrés que no tindria cap sentit, valgui la redundància, tallar. Per tant, no té valor
no tenim possibilitat de posar límits. És més, jo diria que el saber, aquest saber teorètic, per si mateix és èticament bo. Si agafem una perspectiva ètica, el saber es confronta amb la ignorància. Té sentit dir, èticament parlant, que la ignorància és bona? No té cap sentit. En canvi, podem dir que el saber, si no és que fos bo, com a mínim seria neutre. Per tant, no podem posar límits a aquest avenç del saber. He trobat un vers curiós de don Pedro Calderón de la Barca, a La vida es sueño, que diu: a quien le daña el saber, homicida es de sí mismo. O sigui, és una mena de suïcida, el que digui jo no vull saber. Sí que és veritat que hi ha un vell debat entre si són més feliços les persones que no saben que les que saben, perquè es diu allò, el saber porta lucidesa i la lucidesa porta sofriment. Per tant, és millor no saber i estar a la vida com encantat i que passin les coses per sobre. Bé, el que vulgui fer aquesta opció que la faci, però és evident que està negant una de les dimensions essencials de la vida. Però bé, si jo penso, en resposta extrema, que s'ha de prohibir, limitar l'avenç teorètic de la intel·ligència, en canvi, també posant-me radical, diria que s'han d'exigir límits en l'ordre pràctic de la intel·ligència. Prohibir uns i exigir els altres. Per què? Perquè o bé posem límits a un avenç que pogués ser, per exemple, en el tema de les armes, absolutament nociu per la persona humana individual o, en el cas de les armes més extremes, per al conjunt de la humanitat, o ens farem mal. És a dir, hem après en l'experiència individual de la vida i en l'experiència històrica que som capaços de fer-nos molt mal amb les nostres decisions. I triar el mal, home, sembla que és contradictori. Per tant, tenim una necessitat de saber triar bé. Per dir-ho així, posar límits a la intel·ligència pràctica o operativa és una forma que té apariència negativa però sentit positiu perquè és l'educació de la llibertat. De la saviesa grega antiga sabem que el sentit del límit pot ser un sentit positiu i els vells grecs ens deien que sobrepassar els límits és una ofensa gravíssima als déus, és allò que en deien la hibris, és el trencament de la moderació i els déus et perden quan incorres en aquesta superació dels límits. Podríem dir que la mateixa noció de límit no és necessàriament sinònim de prohibició, que és el que nosaltres moltes vegades pensem. Límit no és necessàriament, encara que ho pot ser, sinònim de prohibició, sinó que es pot entendre en un sentit positiu. Límit com a perfil. El perfil ens defineix perquè és limitador. Si nosaltres, la cara d'una persona com nosaltres, no tingués límit en el seu nas o en el seu front, deixaria de ser un rostre humà. I això ho podem dir de qualsevol altra cosa. El perfil defineix, el perfil identifica. I, per tant, posar límits a l'acció, diguem així, de la nostra intel·ligència és també una manera d'identificar-la al servei del nostre interès humà. L'exigència, aquesta que estic dient que hem d'aplicar a la intel·ligència pràctica, deriva d'una necessitat ètica que podríem definir de la següent manera. Volem fer-nos bé, això sembla que és una obvietat. Volem fer-nos bé i no volem fer-nos mal. I si volem fer-nos bé és que necessitem fer-nos bé. I aquesta necessitat ètica és la que ens portaria a acceptar uns principis limitadors en el bon sentit d'orientadors de la nostra acció, definidors del perfil de la nostra acció favorable a la condició humana. En la mateixa obra de Calderón es llegeix en un moment determinat a reinar, diu Segismundo, a reinar fortuna vamos, no me despiertes si duermo, y si es verdad, no me duermas. Mas sea verdad o sueño, obrar bien es lo que importa. Si fuere verdad, por serlo, si no, por ganar amigos para cuando despertemos. És a dir, davant de la pregunta que es fa Segismundo de si està vivint en la realitat o en el somni, ve a dir el següent. En la realitat ens exigiríem fer el bé, perquè és el que ens fa bé a nosaltres mateixos. Però fins i tot en somnis, i ara jo per què trec això del somni? Ho trec perquè l'altre dia va sortir, parlant del Deep Blue i de la resposta que fa el col·lega de Steiner quan li explica la història que ja sabem, la resposta aquella és: i qui et diu a tu
que el nostre pensament humà, que el qualifiquem d'una manera superior al de la màquina, no és un simple càlcul i no ho sabem. Bé, la resposta seria, fins i tot si la nostra intel·ligència no fos res més que un simple càlcul i no tingués les virtuts qualitatives que li afegim, de creativitat, d'imaginació, de sensibilitat, etc., fins i tot en aquest cas hauríem d'exigir-nos fer el bé. L'exigència del bé és, per dir-ho així, primària des d'un punt de vista ètic. Crec també que hem de dir-nos una altra cosa, que és important. Quan parlem de l'ètica aplicada a la intel·ligència artificial, de posar aquests límits en l'operativitat pràctica, jo voldria que quedés clar que l'ètica no és un invent repressor. Perquè hi ha gent que pot entendre que l'ètica, pot haver-hi fins i tot gent que està en l'operativitat científica i tecnològica, que pensi, aquests de l'ètica, per què em venen a posar a mi fre? Jo crec que haurien d'entendre que mai no se'ls hi posa fre en el progrés intel·lectual teòric, però que el fre sí que ens l'hem de posar, per les raons que acabo de dir, en les aplicacions pràctiques de les descobertes teorètiques. Nosaltres, l'ètica no és un instrument autoritari i repressor, sinó que és un instrument de reflexió col·lectiva orientador del bé individual i col·lectiu. Aquí tornem a reprendre el tema de la intel·ligència col·lectiva. Hi ha una ètica que es pugui considerar predominant? Doncs podríem dir que sí, que la col·lectivitat humana al llarg dels segles, a part de les contribucions que puguin haver tingut persones tan singulars, i en diré només dues, Aristòtil i Kant, en el terreny de l'ètica, a part d'aquestes aportacions genials, el que és sobretot important és que hi ha una sensibilitat ètica mundial d'un cert consens, no absolut, però un consens important, que precisament avui celebra l'aniversari, que són els drets humans. En els drets humans de fa 70 anys, justament avui, es fa una mena de condensació de la sensibilitat ètica mitja associada al concepte de dignitat humana, d'igualtat humana i de llibertat humana. I això és una creació de la intel·ligència col·lectiva. Hem de dir també que quan es va fer l'any 48 aquesta declaració, la sensibilitat que no era occidental, per dir-ho així, va quedar en un segon terme. És a dir, una crítica que es pot fer als drets humans que encara són vigents i que durin molt temps, mentre no n'hi hagi uns altres, és que la sensibilitat asiàtica o la sensibilitat africana no hi estan prou representades. I que, per tant, una revisió de la Carta de Drets Humans hauria de passar per la incorporació de les sensibilitats col·lectives de l'ètica africana o de l'ètica asiàtica. Però fins i tot amb aquest límit, podríem dir, ja és important que hi hagi hagut aquesta mena d'ètica predominant que no podem dir que sigui hegemònica en un sentit fort, però sí que és un resultat de l'acumulació històrica en sentit positiu. Bé, jo, per acabar aquesta primera intervenció, diria que ens interessa, i suposo que ara podem entrar en aquesta part de la conversa, ens interessa identificar quins són els riscos del mal ús de la intel·ligència artificial. Si podem identificar això per tal de veure quines serien les accions que podrien donar perfil positiu al progrés de la intel·ligència artificial. Per dir-ho així, si em permets resumir la meva posició, Ulisses, jo diria, crec que cap persona amb sentit comú pot estar en contra del progrés teorètic sense límits de la intel·ligència artificial. O de qualsevol altra cosa. En aquest cas estem parlant d'això. 2, que també aquesta persona, si té sentit ètic, que el tenim tots distingim entre el bé i el mal, i tots volem que ens facin el bé i no ens facin el mal, i podem voler fer el bé tant com puguem, encara que de vegades, com deia Sant Pau, no fem el bé que volem, sinó el mal que no volem, però això forma part de les debilitats humanes, però almenys la intenció profunda sí que hi és, doncs tractaria de dir quins són els riscos que amenacen, per dir-ho d'una manera, la humanitat col·lectiva i les persones individuals davant del progrés de la intel·ligència artificial. Bueno, sí. A veure... Jo anava a moderar perquè ja no cal. Vull dir que ja comencem el... Jo només una cosa, em sembla que és molt interessant centrar-ho en detalls, poder, en coses concretes, en el sentit que Joan Manel deia ara, diguem-ne, podem, però no ho hem de fer, d'alguna manera, no? I necessitem saber que podem, però ens cal posar-hi un límit, tenir un perfil. Sí, bueno, para empezar hay varias cosas. Precisamente por la diferenciación de las sensibilidades éticas
y de desarrollo económico y social, tanto en Asia como África y Europa, América, no es una tarea fácil decir que la parte práctica del uso de la inteligencia artificial debe tener las mismas limitaciones en todos sitios. Esto es una primera visión. Es cierto que se repite de manera obsesiva el hecho de que sitios donde ciertas ideas tecnológicas no han tenido que pasar el largo recorrido del desarrollo se podrían aplicar directamente y ahorrarnos la economía y el tiempo. Pero por otro lado hay un cierto nivel de educación en el uso de la tecnología que hace que éstas sean más fácilmente entendibles en sitios donde se ha ido desarrollando poco a poco que en sitios donde irrumpe de una manera radical. Y esto tendríamos que plantearnos que es claro que el desarrollo no es equivalente, ni la educación de la gente es equivalente, ni las formas culturales son equivalentes. Ya que hablábamos la conferencia anterior de la parte lúdica, en nuestros cursos de ética para la inteligencia artificial hablamos de una actividad lúdica entre los humanos, que es la actividad sexual. Entonces, la tecnología de la inteligencia artificial pues, tiene un campo enorme. Y existe una subdisciplina de la robótica y de la biología y de la psicología que se dedica a estudiar esto. Y se llama Lobotics. Lobotics. De amor. Sí. Entonces, y ahí tenemos... No de lobo. No de lobo. No de lobo. Sí. Entonces, aquí tenemos la historia de que somos capaces de crear máquinas que son capaces de acompañar a los humanos en sus actividades sexuales. Bueno, hasta ahí, fair enough. Pero ¿qué pasa cuando nos planteamos que estas mismas máquinas pueden generar relaciones de otro tipo con los humanos? ¿No? Y aquí empezamos a jugar, es decir, podemos hacer máquinas que sean amadas por los humanos y que respondan. ¿Qué estamos haciendo entonces con las relaciones? De hecho, es una economía tan grande que uno de los grandes desarrollos que hay en el robotics es crear tejidos que cubren, digamos, al robot como si fueran piel y tienen la sensación de piel y son sensibles como la piel, tienen temperatura corporal, son capaces de tener excitación. Hay zonas del robot que van a adquirir una inflamación como tendría un humano. Pero como también sabemos gente que tiene relaciones muy potentes con su perro o con su gato, ¿por qué no con un robot? Y el robot aparte le puede contestar, no olvidarse jamás del cumpleaños, saber cuál es la canción que le gusta, qué chocolates le gusta, qué clase de flores le gusta, qué clase de ropa, etcétera, etcétera, que le gusta al individuo. Solo una acotació. Això existeix? Sí. Sí. No, jo no he provat, però em consta de lectures que sí. Sí. No, a veure, jo diria que... Sí. Y entonces, claro, y aquí tenemos tres tipos de gente que hace tecnología basada en inteligencia artificial y robótica, por supuesto, una robótica muy desarrollada para este tipo de actividades, de acompañamientos a individuos solos o que requieren... Entonces, hay gente que dice, no, necesitamos hacer tecnología que lo que haga es mejorar las relaciones entre dos humanos. Hay gente que dice, no, lo que tenemos que hacer es proveer una ayuda para personas que están solas y han decidido estar solas. Y por otro lado, gente que decide que lo que tiene que hacer es un acompañamiento robótico para personas que están solas no por decisión, sino por naturaleza humana, los ancianos. Han perdido su pareja y entonces vamos a tener un robot acompañante que no solo le va a
a cuidar y darle las medicinas, sino también puede tener otros servicios. Tenemos como 3 planos distintos, y los 3 están hablando de necesidades humanas y por otro lado están hablando de formas de comprender el uso de la tecnología, y aparte es una cosa muy sencilla porque es cotidiana, y aparte es una parte muy lúdica, tenemos todas las variantes, y aquí podríamos empezar a jugar sobre, primero, ¿a quién se le ocurrió? Pues hace 25.000 años los humanos ya tenemos objetos de uso sexual, no es de ayer. Si vemos, por ejemplo, en la Ilíada con Protosilao, que la leyenda dice que el primer heleno que pise Troya, las playas de Troya, morirá. Y este es el primero, y Héctor lo mata. Su mujer, recién casados, tiene tal angustia existencial que le pide a los dioses que le hagan volver. Zeus se compadece y envía a Hermes antes de que cruce el Estigia y lo lleve durante 3 horas. Entonces están 3 horas. Y aquí es donde, esa es la parte homérica. Y a partir de ahí podemos encontrar, todo el mundo habla de esto, este tema en la literatura antigua, y probablemente Wordsworth es el último que tiene una gran interpretación. Pero Jacinto hace una fábula que es maravillosa. Es toda esta historia que tenemos, pero cuando han acabado las 3 horas, el padre Acasto, el padre de ella, hace un muñeco de bronce, una estatua. Y esta estatua está allí, y durante las noches ella tiene vida marital con el robot, con la estatua. Sin sensibilidad, claro. Bueno, esto tú no lo sabes, Esto tú no lo sabes. Y entonces, cuando el padre se da cuenta del estropicio, lo manda a fundir. Y cuando está en plena fundición, ella se lanza y muere con él. Y a partir de ahí, bueno, tenemos la Galatea y tenemos, de hecho, hay una parafilia que es muy conocida, es gente que tiene relaciones sexuales con las estatuas, es muy conocida. Y aparte hay un grupo en internet de gente que explica cuáles son las mejores formas de hacerlo. O sea, no es una cosa nueva, los griegos ya pensaban en ello, nosotros seguimos pensando en ello. Y hay toda una idea. Pero bueno, y ahora tienes máquinas que son capaces de responderte. Y bueno, y a partir de las consideracions ètiques que podamos hablar d'esto. Sí, a veure, el que podem dir, perquè és veritat que hi ha història de joguines sexuals, és que hem arribat a un grau de perfeccionament altíssim. Només us demanaria que tampoc us entressin tot... No, jo estava disposat ara també, com diuen els toreros, a canviar el tercio, però sense defugir la pregunta, que està molt bé, perquè afecta els humans d'una manera principal, òbviament. La meva modesta interpretació és la següent. Si no hi ha mal clarament identificable per la persona que disfruta amb aquesta relació, ni mal identificable encara menys per a tercers, benvingut sigui l'instrument. Benvinguda sigui la joguina sexual ultraperfeccionada. Crec que és la resposta bàsica i mínima que ens podem donar. El criteri és precisament aquest, identificar quan alguna de les accions, no de les accions, dels productes, quan algun dels productes de la intel·ligència artificial es converteix en nociu, per dir-ho així, per una persona individual, per una persona tercera o per al conjunt de la humanitat. I aquí sí que és veritat que, canviant el tercio, hi ha amenaces ètiques molt més grans que la d'hipotètiques, per dir-ho així en termes tradicionals, gairebé tradicionalistes, hipotètiques perversions o desviacions sexuals, que és, per exemple, el control de la intimitat de les persones. Exacte, per allà. Que els problemes ètics van més enllà de si els robots d'acompanyament sexual o no sexual, perquè aquí has apuntat un tema que és molt interessant i fins i tot podríem dir, si em permeteu l'expressió, bonic. A la persona solitària que se li posa un robot d'apariència humana, amb una veu dolça, amb unes formes pràcticament humanes, i aquella persona se sent consolada d'estar amb ell, bon consol tingui. Per allò que dèiem abans, no li fa cap mal, li fa bé, i no fa mal a tercers. Aquí després hi hauria un problema, ja molt més complicat, de dir, però la humanitat no hauria de concentrar, la humanitat vol dir també els governs, no haurien de concentrar esforços a servir a les persones grans solitàries amb altres persones més que amb robots?
Això és un tema políticament plantejable. També és veritat que probablement la resposta és que el servei amb humans sigui infinitament més car i el servei amb robots sigui molt més barat, i que mentre no arriba la possibilitat perfecta de ser acompanyades per humans, siguin acompanyades per robots si els hi agrada. Jo crec que obtenir consol d'una màquina no està igual que d'un animal, que ho has dit tu. Quanta gent se sent consolada de tenir a prop un animal, sigui un gat, un gos, fins i tot un periquito, en la seva modèstia infinita. No, sense connotacions futbolístiques. Posem-hi un canari. Però aquí hi ha un altre factor que em sembla que és molt interessant, i entrem tocant el sexe des d'una altra manera, més des del punt de vista d'agressió, i lliga més amb això que deies tu, més enllà d'aquesta satisfacció personal de cadascú. Fa poc, jo no ho coneixia, fa poc es va estrenar aquí a Girona el Macho Man, una instal·lació de l'Àlex Rigola sobre les agressions sexuals, molt interessant, que posava sobre no un muntatge teatral, sinó més aviat una construcció, una instal·lació sobre molts aspectes de l'agressió sexual contra les dones. Al final hi havia un videojoc, que no el coneixia, gràcies a Déu, que deia allà que es havien venut 90 milions de còpies al món, no me'n recordo el nom, en el qual, durant la instal·lació, es veia un home amb una gran qualitat visual, diguéssim, tècnicament era esplèndid, que mantenia relacions sexuals amb una prostituta dintre d'un cotxe. Una fel·lació, un acte sexual de penetració, etc. I després l'home, com que no volia pagar la prostituta, el joc et permetia, quan ella se'n anava i sortia del cotxe, des del punt de vista més subjectiu de l'home, consultar tota una sèrie d'armes possibles, i aquest triava una destral, sortia del cotxe amb la destral, començava a fotre cops de destral a la prostituta, la matava, després la ruixava amb gasolina i la cremava. Això hi ha 90 milions de còpies venudes al món d'aquest joc, en el qual hi juguen adolescents, bàsicament. Vull dir que aquí podés també un altre aspecte ètic de la història. Aquí el problema son los datos. Es decir, los datos. O sea, cualquier interacción produce datos. Entonces, automáticamente el principal problema es que has acabado con la intimidad, porque a la que te metes un robot, el robot está conectado. Entonces, seamos claros, todo esto se ha desarrollado fundamentalmente con objetivos militares. Para minimizar daños en las poblaciones que acogen militares, se han perfeccionado estos juguetes. Pero automáticamente lo que estás haciendo es generar una nueva cantidad de datos, y puedes participar, puedes tenerlos, i este és el verdadero problema. Però llavors ja marxem del sexe. Sí, no. Sí, la primera pregunta... Esa és la carnassa, no? Clar, és a dir, en la meva opinió favorable a l'ús d'aquesta joguina perfeccionada sexual és que no passi de ser això. Ara, a la que tu em dius és que aquell robot, és a dir, aquella senyora de plàstic, per dir-ho d'una manera, o senyor, sí, si el soldat és dona, doncs el senyor. O senyor és home, també. O si no, sí, és igual. Diguem-ne, posem-hi tota la gamma possible, no? Bé, doncs, si el subjecte, diguem-ne, artificial, resulta que és, al mateix temps, transmissor de dades de la intimitat, aleshores ja estem en un altre problema. Llavors ja estem no en un problema de si sexualment és acceptable, si es pot considerar perversió o no, si aquestes coses, que evidentment jo crec que això no, però sí que tenim el problema de subministrar dades que potser la persona no voldria que fossin subministrades, i per tant hi ha una certa violació o hi ha una clara violació de la seva intimitat. ¿Y qué hacemos con los teléfonos? Que hacen exactamente lo mismo. Sí, no? Doncs clar, és que potser hem de dir que cal una revisió ètica de com nosaltres estem sense saber-ho, o sense saber-ho gaire. Sí, tots podem tenir una informació genèrica, que estem molt controlats, i de fet ho sabem. Però, esclar, cada un de nosaltres ha tingut l'experiència aquella de he comprat un bitllet per anar allà on sigui, i durant uns dies, encara que jo estigui buscant llibres a no sé on, em diu, tens bitllets per anar... I diu, escolti, aquesta màquina com ho saps? Si jo m'he anat a una llibreria a buscar un llibre, i en canvi m'està donant informació, és que se sap tot. Bé, cal posar límits en això? Òbviament, algun tipus de límit probablement cal, perquè és cert que, almenys a mi em resulta poc agradable com a persona, saber que
algú pot tenir accés a dades de les meves aficions de viatjar o les meves aficions de lectura, excepte que jo hagi volgut, en interacció amb la màquina, dir-li: et demano, màquina, que a partir dels llibres que jo vaig comprant em vagis recomanant llibres que et sembli que tenen relació, perquè és el meu interès. Podría ser. Pues mira, vamos a hacerlo de una manera más sencilla. Hay un dato que me busqué esta mañana y en Inglaterra hay 4 millones de cámaras de vigilancia. Es decir, una por cada 14 ciudadanos. Y esto significa que... Cámaras als carrers. Cámaras, sí, sí, als carrers. Y dentro de los edificios. Y esto significa que un británico promedio aparece unas 300 veces al día en alguna cámara. Entonces, tampoco necesita hacer la intimidad. Entonces, una de las cosas que permite esta tecnología es que el interior y el exterior, lo íntimo y lo público, han dejado de tener fronteras. El límite aquel del que hablábamos ha desaparecido, porque solamente es saber dónde está el sensor y que ese sensor se hable con el tuyo. Y como este es un hipersensor, en todos momentos estás conectado. De hecho, aunque yo tenga el teléfono en modo avión ahora, la última localización que le ha dado sabe dónde estoy. Durante un rato está perdido porque no estoy emitiendo datos y no tiene localización. Hasta que no me vuelva a conectar no sabré dónde estoy. Pero hay muchos de ustedes que no tienen el teléfono en modo avión, solamente lo tienen en silencio y automáticamente están dando datos. Y si alguien ha enviado un tweet con mi nombre, pues ya saben dónde estoy. No tienen que preocuparse, están en un lugar honorable. No sé, da igual. Pero... Hablando de juguetes sexuales. En relación con lo que acabas de contar, noticia del domingo 2 de diciembre, por tanto muy reciente, la policia britànica vol fer servir la intel·ligència artificial per predir delictes abans que passin. I és una notícia de fa 2 dies. L'objectiu és identificar potencials criminals i assessorar-los perquè no delinqueixin. La qüestió és subtil i molt delicada. Sí. Perquè, esclar, hi ha un objectiu que en principi és positiu, que és prevenir el delicte. Però està molt clar en ètica un principi, que és que el fi no justifica els mitjans. Per tant, encara que el fi o la finalitat sigui prevenir els delictes, cosa amb la qual tothom està d'acord, està per veure si l'ús d'aquesta intel·ligència artificial, en la forma d'aquests sensors que tu expliques, té o no té legitimitat. Per quina raó? Perquè, quan es llegeix el desenvolupament de la notícia, el que està clar és que hi ha un problema en aquestes màquines, en aquests sistemes, diguem-ne, d'informació de dades, que són els biaixos, els sesgos. Sí. Perquè, esclar, la policia deixarà de fer cas de determinades informacions associades a determinats tipus de persones. Per exemple, homes blancs ben mudats. I, en canvi, donarà molta importància al de homes menys blancs i menys mudats. I amb un tipus de cabell i amb un tipus de vestimenta... No, clar. A ver, vamos a ver. Es seguro que hay sesgos, pero no podemos pedirle a las máquinas que hagan cosas que los humanos no hacemos. Eso asumiría que decir que todos los policías no tienen sesgos, ni tienen prejuicios. Pero no tienen el poder de las máquinas. No lo tienen. Clar, és que pero bueno, esto es solamente una ayuda. Sí. La máquina te proporciona ayuda. No te está diciendo esta persona está delinquiendo. Te ofrece la oportunidad de buscar. ¿Cómo aplicas tú el siguiente paso? Es un problema tuyo. Pero uno no puede suponer que la máquina va a hacer el trabajo de hacer un juicio de valor y luego actuar. Aquí es... Sí. Y supongo que uno de los problemas principales y que en todas las sociedades hay, esto está fundamentalmente pensado para las bandas juveniles. Entonces hay un problema social enorme y como esta gente también utiliza los móviles de una manera bastante inteligente, porque casi nadie tiene líneas fijas y siempre cambian las tarjetas de una manera muy rápida, y eso es una manera de ver dónde puede haber un problema. ¿Dónde puede haber un problema? O sea, si tú tienes el mismo teléfono que va cambiando de tarjeta SIM de una manera constante,
es evidente que ahí no está pasando algo razonable. O al menos tendrías que mirártelo. Entonces, hay que descubrir patrones. Lo que hace este tipo de máquinas de análisis es que buscan patrones donde no los hay. Pero no es que la máquina vaya a actuar. La máquina no está conectada a un actuador. Que eso, por ejemplo, estaría asociado a lo que hay con las máquinas de guerra autónomas. O sea, las armas autónomas hacen este tipo de descubrimiento de patrones y toman decisiones con un objetivo, que es matar o no matar. Pero ahí alguien ya ha liberado la responsabilidad sobre la máquina de tomar la última decisión. Pero yo siempre me planteo que un sniper, un francotirador, es el mismo tipo de animal que una máquina autónoma. Tú lo pones en un sitio, le das un objetivo y se dedica a matar a una distancia enorme. Que aparte me parece de una cobardía enorme, es una precisión increíble, pero está a 1000 metros disparándole a una persona que camina por la calle, por muy peligroso que sea. Entonces, aquí hay toda una lógica de guerra, que la lógica de guerra tiene unas connotaciones distintas, pero cuando tú le das permiso a alguien para matar a voluntad y que espere el momento, simplemente es un cazador en el mejor sentido de la palabra, está con la mejor de las tecnologías a una distancia enorme, esperando que alguien que cree él a esa distancia que es el objetivo y le dispara. Yo no veo una diferencia palpable entre lo que hace eso y hace una máquina autónoma, porque alguien, que és el militar de rango, le ha dicho al sniper, mata. El problema està en quin grau d'autonomia té realment la màquina. No, clar, per dir-ho així, èticament parlant, la màquina no és responsable. Èticament parlant, és responsable el programador de la màquina. Ara bé, justament perquè l'avenç de la intel·ligència artificial és molt potent, i ens hem d'alegrar que sigui potent perquè pot arribar a ser molt útil a la humanitat, però en la mesura en què és molt potent pot arribar a graus d'autonomia, si em permets l'expressió, excessiva. És a dir, aquesta arma autònoma letal pot tenir, per exemple, una instrucció, i perdona ara per la ingenuïtat que segurament porta el meu exemple. Imaginem que una de les instruccions que té el seu algoritme és que allà on vegi foc, dispari. Vegi foc vol dir fum. Què passa si, en una zona més o menys inestable, una arma d'aquestes, a distància, observa un foc que en realitat és un fum, perdó, que és provocat per un incendi forestal al costat del poble. I aquella màquina, per dir-ho així, es dispara sola contra el poble. Per què? Perquè ha detectat un focus potencialment perillós. No, repeteixo que probablement l'exemple és ingenu, però no té per què ser completament irrealista. Diríem que és el mateix error que pot cometre una màquina de traducció quan fa una confusió d'aquells que en diuen els lingüistes els falsos amics, que troba en anglès conference i tradueix per conferència com si fos el dictat d'un professor quan vol dir congrés o assemblea. Bé, doncs el mateix tipus d'error es pot produir amb les armes autònomes letals. Seguro. Per tant, tenim un problema. Pero el tipo de objetivo es distinto. Es capaz de que se puede equivocar matándote a ti en vez de a tu gemelo, pero no, si el objetivo eres tú, matarlo a él. Esa es la diferencia. Ara m'he perdut. Amb el gemelo... Es decir, el falso amigo es un gemelo, que se parece mucho a ti. Sí. Pero a él no, porque él no se parece a ti. Por suerte para él. Sí, pero ese es el tipo de error que puedes tener. De hecho, todos los que tienen teléfonos móviles que tienen identificación facial, que es una tecnología muy baratita porque está en un teléfono de 1000 euros, saben que su teléfono no se equivoca cuando se abre y viendo su cara, ¿verdad? O si pone una huella digital. O sea, ya tenemos una capacidad de procesar información biométrica que está a prueba de toda duda y es comercial. La que es de grado militar es de una fineza enorme. Lo que sí te puedes equivocar es en decir que cualquier persona del público, por un error de identificación, es un terrorista.
Y cuando lo encuentre, porque es la persona que se le ha seleccionado, y ese es un error de selección, entonces sí. Pero es lo mismo del sniper. Al sniper le han dicho, el de la boina roja. Cuando vea el de la boina roja, sea quien sea, le van a dar. Entonces, ese es el problema. La pregunta es, ¿por qué hacemos máquinas para matar? Ya, exacto. Sí, sí. Entonces, y la respuesta de un almirante americano, que era el número 2 en el 2015 del Pentágono, es, y lo hacemos, porque si no lo hacemos nosotros, lo harán los israelíes o los chinos. Sí, es la excusa. Sí. No es una excusa, es simplemente tenemos que estar a la altura militar. Entonces, bueno, pero el problema es que hacemos máquinas para matar. Y quizás la diferencia entre un AK-42 y un arma autónoma es que la AK-42 no se dispara por sí sola, y entonces la responsabilidad es del humano, que también vaya gracia a darle a un narcotraficante una AK-42, que ya veremos la calidad ética que tiene. Confío más en una máquina que en un narcotraficante con AK-42, indudablemente. Entonces, por mucho sesgo que tenga. Aquí, l'altre dia esmentàveu 3 grans àrees on la intel·ligència artificial s'estava desenvolupant més, i avui n'hem tocat 2, no? Que són la part lúdica, per entendre'ns, els jocs, les seves variants, i ara parlàvem de la militar, però n'hi havia una altra que era la mèdica. I jo recordo, fa molt poc hem sabut tota aquesta història de la modificació de l'ADN amb aquells embrions xinesos, i també no fa gaire es parlava, és evident que es pot fer i que es fa, la impressió de teixit orgànic, no? Si no vaig equivocat, en màquines de... Sí, pero eso no es inteligencia artificial. O sea, ni editar material génico, ni la impresión. Utilizan tecnología que podría ser, pero no es. Però quins exemples posaries de la intel·ligència artificial? Pues mira, hay un concurso que son los concursos de Kaggle, fundamentalmente Google u otras compañías proponen concursos, retos a resolver. Y hay uno que era prácticamente imposible de resolver por medios computacionales, que es el docking de proteínas. Fundamentalmente tú tienes 2 proteínas y tienes que moverlas, son objetos tridimensionales, y tienes que simular en qué momento se acoplan para producir whatever. Y hasta ahora la tasa de éxito era el 20%. Google ha anunciado la semana pasada que con TensorFlow llegan al 60%. Ya han roto la banca. Roto la banca, porque ya da igual, es decir, ningún laboratorio en el mundo seguirá haciendo docking de proteínas, porque ¿cuánto tiempo tardará en dar el siguiente salto si han entrado hace un año? O sea, toda la historia de esta gente que utilizaba herramientas de inteligencia artificial y simulación 10 años, estos entran en un año y han puesto todo el dinero del mundo y han saltado al 60%. Si tienen la misma progresión, en un par o 3 de años se van a resolver el problema. ¿Qué vas a hacer con todos los investigadores que hacían docking? Y la otra cosa es que no lo han hecho público. Han mostrado los resultados, pero no han dicho cuál es la tecnología, porque ahí hay un montón de dinero. Para producir nuevas medicinas, sobre todo medicina personalizada, ahí habrá una gran cosa. La inteligencia artificial está trabajando en, yo creo que 2 o 3 temas que son cruciales. Uno es el diagnóstico avanzado, otro es la medicina personalizada, y luego la gran y perfecta simulación del cuerpo humano. Entonces, bueno, ahí en el Mare Nostrum tenemos un simulador que han hecho el grupo de Case junto con un hospital en Oxford y otro aquí en Barcelona, y fundamentalmente es el simulador más perfecto de un corazón humano. Y la idea es que si a cualquiera de nosotros le hacen un TAC del corazón y se le alimenta este simulador, el simulador reproducirá tu corazón. ¿Y para qué puede servir? Pues si alguien tiene necesidad de que se le haga un tipo de intervención en el corazón, se pueden probar modificaciones del corazón con las pruebas de estrés
que tiene este sistema cardiovascular y ver si funciona o no funciona. Y cuando hayas probado, luego abres el corazón de verdad y manipulas siguiendo la operación aquella. Esto es, yo creo que la siguiente frontera. La siguiente frontera será tener un tipo de diagnóstico que esté basado no solo en la experiencia del médico, sino en modelos reales de los individuos. Si quiero operar una córnea, tendré una imagen perfecta de aquella córnea y la modificaré. Si quiero cambiar un hueso, pues lo haré. Cuando nosotros trabajábamos en el Hospital de San Pablo en trasplante de órganos y tejidos, una de las cosas más sorprendentes era lo que hacían con los huesos de los cuerpos donados para la ciencia, para los trasplantes. Entonces, ahí hacían varias cosas. Huesos muy duros que ya no se iban a utilizar, se molían, se pegaban de alguna manera y se utilizaban para relleno. Pero para cierto tipo de operaciones lo que buscaban era hacer una radiografía y modelarla en 3 dimensiones, por ejemplo, de un fémur, para encontrar cuál es la parte del fémur que tú querías reemplazar, y entonces buscar entre todos los huesos de fémur que tenías un disco igual, cortarlo y que te quedara perfecto y luego inserirlo. Ahora, todo esto se puede hacer de una manera más dinámica utilizando información propia de tu cuerpo, en 3 dimensiones, perfecta. I este és un canvi radical en la forma en la que vamos a hacer medicina. Sens dubte. Jo crec que una de les més útils aplicacions de la intel·ligència artificial és precisament aquesta, és a dir, el creuament entre la intel·ligència artificial i la biotecnologia és un creuament d'una potencialitat benefactora per la humanitat extraordinària. Aquí el problema ètic, que sempre hi ha problemes ètics especials, com si la clonació és lícita o no és lícita, per exemple, no? Però ara deixem-lo un moment aparcat i centrem-nos en les parts més positives. Jo crec que el problema ètic que es planteja amb aquest perfeccionament que podem assolir del nostre cos gràcies a les modelitzacions i tot aquest plantejament que tu ara explicaves, que té un problema social molt gran, que és la discriminació entre l'accés d'una minoria de la població a aquests beneficis i l'exclusió dels altres. És a dir, que és molt probable que amb un ús, diguem-ho així, antiètic de tot aquest creuament de la biotecnologia i de la intel·ligència artificial, tinguem, com ja ha previst Yuval Noah Harari en el seu llibre Homo Deus, tinguem superhomes i superdones, minoria, i no diré infrahomes o infradones, però per comparació sí, infrahomes o infradones, simplement pel biaix o per la separació econòmica i l'accés a tal. Aquí el problema no seria tant del progrés estrictament tècnic de caràcter biològic i de caràcter analític per part de la intel·ligència artificial, com d'una probable exclusió de grans parts de la població de l'accés a aquests beneficis. És a dir, diríem que hi ha i crec que hi hauria d'haver una preocupació que, en aquest cas, fixeu-vos bé, ja no seria només ètica, seria ètico-política, i de fet l'ètica i la política estan molt més juntes del que a vegades es pensa, una preocupació ètico-política per l'accés als beneficis d'aquests progressos tècnics, que no és pas una qüestió menor, és una qüestió, crec, important. Pero toda esta idea del transhumanismo en la vía de la criogenización ya es un primer intento en el siglo pasado de gente que tenía enfermedades no curables con la tecnología aquella, intentarse criogenizar a la espera del momento en el que estas enfermedades se pudiesen curar, ¿no? Y también en la idea de los cyborgs, que son gente que se aumenta el cuerpo con implantes de distinta naturaleza. Eso es otra vía, pero yo creo que esta es más útil. De todas maneras, todavía hoy no sabemos cuál es el impacto de las posibles modificaciones. Es decir, es cierto que podemos hacer un mejor diagnóstico, pero no sabemos si el docking aquel que se está probando es eficiente. Y donde yo veo el lado raro es en quién se va a probar. Porque no se va a probar a menos de que esté en un caso terminal, no se va a probar en alguien que tiene un montón de dinero, ¿no? Evidentemente.
Yo lo veo más bien por ese lado. El problema és con quién vas a provar. I després jo em penso que n'hi ha un altre també de problema, que és que en el cas de la medicina estem parlant, i lliga amb això que deia en Joan Manel, de la diferència que hi ha entre la curació i la millora. És a dir, una qüestió és dir, soc sord i gràcies a un implant amb una mena de ressorts o d'impactes elèctrics torno a sentir-hi, o soc cec, etc. Però un altre seria, en lloc de veure 50 metros, ara en veuré 200, com si tingués uns llarga vistes. A ver, aquí hay dos cosas. Yo creo que has mezclado dos temas, curación y mejora. Realmente uno del... Confrontado, no sé si... Es que el problema ético de la curación está basado en los intereses de las farmacéuticas. Es decir, no hacemos medicinas para curar, sino para cronificar las enfermedades. Entonces, y no se ha hecho un estudio claro de por qué se cronifican la simvastatina. ¿Por qué tengo que tomar toda la vida una pastilla de simvastatina? No estás curando, sino estás cronificando, estás paliando, causando unos efectos laterales que son relativamente conocidos y los manuales de efectos laterales son siempre gordos. Entonces, esta es una historia. Entonces, ¿cómo podemos modificar? Y eso también los gobiernos no lo han hecho muy bien, porque una de las cosas más importantes es que la mayor parte de las farmacéuticas se han nutrido de los descubrimientos en laboratorios, que como están mal pagados, alguien ha comprado el laboratorio y la patente y todo el esfuerzo económico de los gobiernos en la investigación farmacéutica y en biotecnologías, pues ha terminado en las empresas que tienen dinero. Pero es una historia. Otra cosa es que tú puedas construir implantes tipo cyborg que te permitan extender tus capacidades. Y eso no está mal, pero tienes que estar seguro que te quieres poner ese implante y confías demasiado en la tecnología. Esto es un problema. Todavía no sabemos si la tecnología es suficientemente buena como para estar contigo toda la vida. Ahora, por ejemplo, las prótesis de cadera duran más, pero ha habido gente que ha tenido que, a lo largo de su vida, si han empezado jóvenes, ha tenido que cambiar 2 o 3 veces de prótesis. Han pasado por el taller y les han cambiado la pieza. Entonces, son cosas que estamos aprendiendo. No está mal, pero bueno, es simplemente una manera de facilitar la movilidad. Lo siguiente será, ¿seremos capaces de reproducir hueso de tal manera que no necesites una prótesis, sino tu propio hueso se reproduzca? En la osteoporosis, ¿seremos capaces de recuperar la osteoporosis? Ahora se ha puesto muy de moda la falta de la vitamina D. Era una cosa que antes no se sabía. Entonces, de hecho, esta mañana había en Nature había un anuncio relacionando la falta de la vitamina D en la madre con una falta de vitamina D en los neonatos y posibles problemas de desarrollo. Antes no sabíamos de la vitamina D, ahora está de moda. Entonces, ese tipo de cosas, que seamos capaces de construir algo que los humanos se tomen y que les modifique el metabolismo para hacer eso. Bueno, és el siguiente passo. Però ahí no hay inteligencia artificial. Sí, allà on hi ha intel·ligència artificial, en temes del que podríem anomenar la bioètica, l'aplicació de l'ètica als problemes de la vida, és en l'acumulació de dades sobre les persones i els efectes que això pot tenir, per exemple, efectes d'ocupar llocs de treball segons la salut que tinguis i es conegui la teva salut, o d'assegurances de tipus mèdic. Quanta utilització és legítima, quanta legitimitat hi ha en la utilització de dades de la nostra salut, que cada vegada seran més, que seran pràcticament totes, com aquell que diu, és a dir, estarem dintre de molt poc temps perfectament radiografiats tots els aspectes del nostre cos i la nostra salut, i probablement fins i tot les màquines aviat puguin predir quan serà el moment de la teva mort. Sí. Val? Molt bé. Quanta legitimitat hi ha en una casa d'assegurances per disposar de les dades
que et permetin cobrar-te una quantitat absolutament inassumible o simplement no et facin l'assegurança, quan ara, en principi, els humans estem acostumats amb la relació amb les assegurances a una relació de probabilitat estadística i prou. Esta es una pelea en Europa. En Europa no se va a dejar a las compañías. De hecho, deben saber que uno de los nuevos derechos de los ciudadanos sobre los datos es que tenemos derecho al olvido digital. Somos capaces de pedirle a una compañía que borre nuestros datos. Pero eso no es suficiente. Lo que es importante es reclamar el derecho de que nuestros datos se desagreguen de los cálculos hechos con esos datos. Eso es lo de verdad importante. Porque ahí es donde vamos a cambiar la forma en la que se hace. Pero bueno, en Cataluña todos los datos médicos están integrados en un sistema que tiene el gobierno para el ICS. Y la manera de solventar el problema ético es que por un bien supremo, creo que se dice así en legal, todos los datos están allí. Y lo que no sabemos es cuántos gobiernos disponen de información genómica de cada individuo. Entonces, si tú cruzas la base genómica con todos los datos de tu historia clínica, bueno, mientras los tenga el gobierno y no haga nada con ellos, fair enough. Pero cuando esto caiga en otro tipo de compañías que quieran hacer dinero con los datos, es una cosa. El miércoles pasado di una conferencia en el Banco Sabadell y un poco la idea era hablar del cuento de Navidad de Dickens y de la ética en los bancos. Y entonces hablé del futuro de la banca. Entonces, el futuro de la banca es, dado que somos muy generosos con nuestros datos biométricos y en general con nuestros datos, ¿cuántos de ustedes estarían contentos con que sus datos biométricos se utilizasen para agilizar los pagos y los cobros? ¿Cuántos? ¿Cuántos de ustedes? ¿Para agilizar? Agilizarlos. Cobrar antes. Sí, cobrar antes, hacerlo todo más rápido, no passwords. ¿Cuántos? ¿Dos? ¿No? ¿Ninguno? Bueno, no sé. Pues todos los que tengan un teléfono en el que han puesto la huella digital o les reconocen la cara, ya están dando datos digitales. Es decir, sean más generosos. ¿Cuántos de ustedes estarían dispuestos a que el teléfono, cuando ustedes conducen, fuese tomando datos de calidad de conducción y para lo bueno o lo malo, el seguro se cobrase en función de los datos emitidos por el teléfono? ¿No? Esto significa que si me paso de velocidad en un tramo de 120, todo el mundo lo sabrá, ¿eh? Y si doy una vuelta en sentido contrario donde no tiene que ser, también lo sabrán. Entonces, el futuro del futuro en la banca es que el servicio que me darán estará relacionado con mi conducta, que eso es muy chino. O sea, el bienestar social me debe premiar. Si yo cumplo con la normativa, tengo que tener un premio, no tengo que ser castigado. Mientras nadie utilice mis datos en mi contra y los utilice para hacer justicia, ¿por qué no? Entonces, ese es el nuevo paradigma en el que entraremos. Somos capaces de acumular datos, somos capaces de utilizarlos de manera eficiente para encontrar patrones y aparte muy rápido. Y nosotros mismos haremos parte del cálculo en nuestro teléfono porque no es necesario mandarlo a la red. De donde se deduce que és profundament necessària la reflexió ètica. Claro. És a dir, la capacitat de posar límits al que evidentment es presenten com a probables abusos de l'acumulació de dades, per exemple. Tota aquesta última part que ens hem referit a les dades és evident que és el gran problema del futur, que dius tu. Les dades cada vegada seran més fins a arribar a un moment que seran totes, és a dir, que tota la informació possible del món estarà reunida en determinats punts y será utilizable per bé o per mal. Sí, pero también hay una cosa que es muy importante, que es el confirmation bias. Todo el mundo espera que teniendo más datos hará mejores predicciones.
Pero lo que sabemos es que, a pesar de tenerlos todos, no mejoraremos la predicción que ya habíamos intuido. No mejoraremos. No mejoraremos. Doncs O el coste de procesarlo serà tan alto que el beneficio marginal da igual. Doncs farem el negoci del Roberto amb les cabres. Claro. Em penso que està bé que ho deixem aquí perquè queden penjades unes quantes coses que són les que mirarem d'enllestir el proper i últim dia, més relacionades encara, com ja hem fet avui, amb l'ètica i segurament més posant-nos ja en una perspectiva de futur, d'un futur que ja s'ha dissenyat prou amb la sessió d'avui, però que em sembla que també podem entrar en molts altres conceptes, com ara quan tu comentaves els drets humans, que avui celebrem l'aniversari. Hi ha un tema que l'hem anat parlant molt sovint aquí i tots hem fet servir la paraula màquina, no? I en aquest sentit, màquina ja és una certa deshumanització, no? Del que en podríem dir robot, el que en podríem dir, diguem-ne col·loquialment màquina, ja li posem en un altre... I em sembla recordar que era Baudrillard que parlava dels primers que va parlar de la rebel·lió de les màquines quan es veien iguals al seu creador. I en aquest sentit em sembla que el proper dilluns podem tenir aquesta altra, o aprofundir encara més del que hem fet avui, que em sembla que ha estat molt interessant, sobre els límits d'aquest futur que està tocant, i analitzar-ho també des de perspectives que poder avui no hem tocat tant i que el proper dia tocarem més sobre educació, sobre l'ocupació, sobre la feina, sobre la salut, que ja l'hem citat, o sobre els drets civils, que és una mica l'envoltori, l'embolcall de tot plegat. Si algú vol fer alguna pregunta com l'altre dia, endavant. Está muy claro. Es que no se les ve desde aquí. Ens diràs el nom, sisplau. Josep? En l'explicació que ha fet Ulisses, hi ha hagut també una paraula que m'ha interessat molt. Quan ha parlat de la intel·ligència artificial com a xarxa transparent i ha fet sortir la paraula il·lusió. Com? Il·lusió. Jo hi voldria afegir, hi ha un altre que comença per dir que forma part una mica també, o podria formar part d'un binòmio, que és ignorància. Ignorancia, sí. Ignorància és binòmio. Com es pot fer? Perquè, en certa manera, probablement jo hi trobo faltant en tot això un encaix d'algú que no està vist, però que s'utilitza molt. És a dir, el vessant psicològic. Tenim un problema i és que som individus, no som un col·lectiu. Per tant, com ho fa la màquina per acostar-se a aquest individu tan particular que som uns, i aquí crec que és el seu gran fracàs. Com es pot saltar aquesta barrera? Exemple, el subconscient. Què en fem? Com sobrar la intel·ligència artificial si no en tindrà? ¿No tendrá conciencia, quieres decir? Subconsciente. Subconsciente. Uy. Estamos todavía con la conciencia. Paso a paso, Bueno, uno de los principales problemas, creo, es que la tecnología ha ido muy rápido y hay muchos detractores que piensan que nunca tendremos una inteligencia artificial general porque no conocen la mecánica de desarrollo de la disciplina. Entonces, lo que ha ocurrido es que en muchos sitios y al mismo tiempo, cada uno se ha especializado en resolver un tipo de tarea que puede hacer una máquina, y un poco la idea es como tener una caja de herramientas donde tú vas construyendo estas herramientas, estas capacidades, y las vas poniendo allí hasta que alguien llega y de repente las integra. Entonces, si nosotros vemos las capacidades que tienen muchas de las herramientas actuales, que han surgido de la integración de muchas de estas herramientas, los mismos investigadores nos sorprendemos de la calidad y la capacidad de respuesta que tienen. Eso significa que nosotros también somos ignorantes de la eficiencia
de esta integración. Y bueno, pero vamos haciendo poco a poco. Y una de las ventajas es que cada vez tenemos más potencia de cálculo en menos espacio. Para final de la primavera, que es la nueva, más o menos en primavera salen los nuevos chips. Saldrá un pequeño chip que es de 8 centímetros cuadrados de silicio, que tendrá 21.000 millones de transistores y tendrá la potencia de 1,5 petaflops, que es la potencia de cálculo que tenía Mare Nostrum 3, que tenía 46.000 procesadores en 8×8. Entonces, cada vez tendremos en menos espacio más capacidad de cómputo y podemos integrar más cosas. Es evidente que la interacción de esta máquina que estamos creando, individuo a individuo, tiene que hacerse. Pero es como nosotros, tú no puedes pedirle a una máquina que sea capaz de conocer a cada uno de los individuos como tú tampoco conoces a cada uno de los individuos. Las máquinas tienen que relacionarse con 1, 2, 3, 10 individuos, conocerlos muy bien y generar una relación que dura años. ¿Cuántos años dura la relación entre tú o yo con cualquier otro humano hasta que dices que realmente le conoces? No puedes esperar que lo hagan 6 meses, a menos de que tú seas capaz de pasarme toda tu información en un chip y yo pueda entenderla. Si se trata de tu historia clínica o tu historia comercial o de crediticia, en menos de un minuto la máquina la sabrá. Pero si lo que nos estamos refiriendo es al trato humano, a tus gustos, tus afecciones, tus momentos de cualquier tipo, necesitas generar una interacción. No nos lo vamos a saltar, no podemos. Las máquinas no son omnipotentes, son simplemente una máquina, como nosotros somos una máquina biológica. Nosotros no dejamos de ser máquinas y tenemos esto que en catalán se dice un programari bien definido. Entonces, bueno, simplemente es la interacción entre dos tipos de máquinas de distinta naturaleza. No sé si te he respondido. Bueno. Alguna més? Aquí davant. Y entonces, a partir de aquí, a mí hay una paradoja que me tiene un poco fascinado, que es la de Fermi, que dice que ¿por qué no vemos más civilizaciones de otros planetas, quizás, si hay tantas posibilidades? Y una explicación es porque hay un gran filtro que estas civilizaciones no pasan, que es que colapsan por culpa de su propia tecnología, ¿no? Y bueno, hablando de esta tendencia que tenemos, ¿no? de producir algo sin parar, cada vez más eficientes, más inteligentes, sin un límite aparente, ¿estamos nosotros cerca de este supuesto gran filtro? ¿O podemos llegar a pasarlo, dado el caso? A ver, cada vez tenemos armas que son más caras para matar casi al mismo número de personas o menos. Una de las cosas interesantes de la nueva filosofía de guerra es que lo que tú quieres es limitar el número de tus bajas y ser selectivo en las bajas de los demás y en la destrucción del territorio, salvo en Siria o Irak. Pero lo que les enseñó a los americanos Vietnam es que a la sociedad le sabe muy mal que alguien vuelva en una caja de pino con una bandera. Entonces tú tienes que reducir el número de víctimas que te vuelven. Y tampoco quieres matar a mucha gente porque creas mucho odio, ¿no? Hay un cartoon del New York Times de la semana pasada, una señora de la alta sociedad americana se va a la oficina y dice: ¿a qué país puedo ir donde no nos odien?
Y pues así, ¿no? Este es el principal problema que tiene quien crea este tipo de guerras. Sí, jo, si em permets, crec que la idea del col·lapse és interessant contemplar-la com a hipòtesi. És possible un desenvolupament tecnològic tal que arribi a col·lapsar, és a dir, que arribi a ser... Crec que hem de contemplar que sigui possible, no sembla que sigui absurda la idea, però jo diria que, fent altra vegada la distinció inicial que jo proposava, difícilment el col·lapse vindrà pel desenvolupament de la intel·ligència teorètica, vindrà pel subdesenvolupament de la intel·ligència ètica. És a dir, el col·lapse vindrà més per als usos que no serem capaços de fer o per usos que serem capaços de fer que ens faran mal, és a dir, que ens col·lapsaran. Manel diría en este caso que el cambio climático es lo que nos está causando el colapso y simplemente porque no sabemos utilizar la tecnología de manera apropiada. Efectivament, és un exemple ben bo. Molt bé. ¿Dirías eso, Manel? Us emplaço dilluns que ve, que em sembla que aquest cicle ha generat molta informació, molta connectivitat entre en Joan Manel i l'Ulisses, i em sembla que dilluns que ve també a les 7 aquí al Centre Cultural de la Mercè acabarem de completar una mica aquest panorama i després de veure com diferents tipus d'intel·ligència, de veure com l'ètica es pot aplicar o es pot interrogar sobre l'aplicació de la intel·ligència, també farem segurament un pas més endavant i veurem quin futur o quines perspectives de futur ens esperen a partir de tot això que hem estat debatent aquests dies. En tot cas, moltes gràcies per haver vingut i us encoratjo, us demano que també vingueu dilluns que ve, que segur que estarà molt bé. Moltes gràcies.